Mercaders de fal·làcies, possessius de supèrbia, codiciosos i avars, enemics de la vida, en secret cabdellaren un grapà de mentides sobre mi, sobre Helena i les nostres famílies. Finalment va arribar el decret de l'exili i la tardor. Primicera esclatava dolcíssima sobre els camps estimats, sobre l'or dels pollancres. Vam creuar la frontera per les vinyes enceses, sota el sol de l'octubre com un codony daurat, com un raïm encès, en l'atzur més puríssim. Amb els ulls plens de llàgrimes vam mirar la ciutat, camí de les garlandes on comença el desert. Amb els pares malalts i la mula suar, vam fer nit als afores, a la vora d'un pou. Per ara que el moll no us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records com les velles bagasses. 30 anys farà per ara que el moll no us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records com les velles bagasses. 30 anys farà per ara que el moll no us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records com les velles bagasses. Possessius de supèrbia, codiciosos i avars, enemics de la vida, en secret cabdellaren un grapà de mentides sobre mi, sobre Helena i les nostres famílies. 30 anys farà per ara que el moll no us demane pels camins oblidats que no porten enlloc, malvivint de records com les velles bagasses. Enemies.